En un emocionant partit de futbol sala, el Molins 99 va aconseguir els 3 punts contra el Sala 5 Martorell. En la tornada del durant molts anys jugador molinenc Sergi Areny a la sínia, els de Juanjo Amigo van ser superiors excepte en els minuts finals, quan van patir. Bueno, un partido difícil, un rival difícil que ha venido aquí a por los 3 puntos. Hemos ido la primera parte ganando, pero después se han puesto a jugar de 5 y a lo último nos han empatado 4-4. Partido difícil, pero bueno, hemos conseguido los 3 puntos, eso es lo importante. Van sortir motivats els molinencs per la visita del seu excompany. En el primer minut, una jugada utilitzant la sortida de pilota amb el porter Jordi Riera, molt ben dotat amb els peus, va acabar amb un gol d'Ivan Rodríguez. La pitjor notícia del partit va ser la lesió de Miquel Navarro. El jove jugador del planter molinenc va fer-se molt de mal al nas mesos després d'operar-se en el mateix lloc. Entre aplaudiments, Navarro va sortir plorant, de dolor i impotència, de la pista. L'ambulància se'l va emportar a l'hospital. Poc després, una triple aturada del porter del Sala 5 va evitar el 2-0 que arribaria poc després. Josué feia una gran acció deixant el gol en safata pel capità Àlex Sánchez Zajo, que no va fallar. El Sala 5 va retallar distàncies amb un gol tonto. Eric va rebutjar una pilota amb la mala sort que va rebotar en un contrari i la pilota va acabar entre les xarxes locals. Amb un xut amb la cama esquerra, Àlex Sánchez Zajo va tornar a posar distància a l'electrònic. Així es va arribar a la mitja part. Sí, sí. Nos ha costado defenderlo un poco. Pero bueno, ha ido bien. Dentro de lo que cabe, hemos marcado el último golito, falta de segundo. Y eso es lo importante, ¿no? En la segona meitat, el Molins 99 va ampliar la seva renda. Ràpid com una llebre, Josué va creuar-se gairebé tota la pista en conducció per davant el porter ficar-la per l'escaire. Golàs. A partir d'aquí, el Sala 5 Martorell va portar l'iniciativa. No obstant, el Molins 99 es defensava molt bé i no concedia ocasions clares. Això va ser així fins que el Sala 5 es va posar a jugar de porter-jugador i el Molins va patir. 3 gols consecutius de Josef Abraki van portar la igualtat a la sínia, que no es creia com s'havia passat del 4-1 al 4-4 en pocs minuts. Al Molins li va faltar encert defensant el porter jugador. El Sala 5 Martorell va continuar arriscant per tal d'emportar els 3 punts i la jugada li va sortir malament. Josué Cortés va robar l'esfèric i a porteria buida va fer el 5-4 definitiu. Faltaven segons per acabar el maig. Va ser el final d'una gran actuació personal. Me ha caído ahí en medio de la pista, digo yo chuto, para 3 o 4 segundos que quedan, y he chutado y la he metido. Pues alivio, digo, guau, menos mal, que con todo lo que hemos trabajado este partido, íbamos ganando 4-1, que nos empaten. Alivio, alivio, bien, hemos marcado el último gol. I amb un final emocionant, el Molins 99 va aconseguir 3 punts després de dominar la gran majoria del partit.